Hola, aprenents i aprenentes, espero que estigueu superbé. Avui estem per ací per comentar una correcció de l'examen d'SU de la Junta Qualificadora d'una persona que malauradament va obtindre un no apte en la seva convocatòria, aquesta última de l'octubre del 2022, i el que farem serà veure les correccions que el corrector de l'examen va fer de la part de redaccions i sobretot farem incís en entendre per què són incorreccions, ja que moltes vegades quan rebem l'examen amb les anotacions fetes no sabem realment per què són incorreccions i clar, si no entenem per què ens hem equivocat, acabarem tornant a fer la mateixa incorrecció. Per tant, comencem doncs per la primera tasca. Aquesta persona podem observar que va escollir parlar de salut mental i a mi em sembla una bona tria. Penseu que la salut mental és un dels temes cabdals de l'actualitat i per tant apareix molt als exàmens. Em sembla una bona tria perquè tenim molta informació ja al nostre dia a dia sobre el tema i per tant segurament serà una tasca que podrem dominar amb un vocabulari específic molt bo que podrem posar. Comença saludant el director. Sabem que realment en les cartes del director aquesta part no és necessària, però realment tampoc és dolenta, perquè de fet veiem per ací que no li marquen a aquesta persona que hi ha una incorrecció ahí, no? Tanmateix, recordeu que una carta al director és realment un article d'opinió habitual i aquesta primera part podríem eliminar-la. Si passem així a la part principal de la redacció, ja dic, en aquesta primera part introductòria no observem cap tipus de problema. Comencem, doncs, amb les observacions en el segon paràgraf. I diu, durant molt de temps, i així ens remarquen alguna cosa. El que remarquen és que falta una coma, d'acord? Sabem que sempre que tinguem un connector a inici d'oració, darrere ha d'anar una coma. Quan un connector és més bàsic, com per exemple el d'un temps ençà, o en primer lloc, en segon lloc, és més fàcil entendre que ahir ha d'anar sempre una coma. Però en ocasions hi ha frases senceres que funcionen com a connectors, i és el cas de durant molt de temps que tenim per ací. Funciona com a connector perquè el que fa és enllaçar-nos el que explicarà a continuació, és a dir, contextualitzar un poquet des de quin punt partim. Per tant, ací, òbviament, és important posar-li una coma per a separar el connector o la frase que funciona com a connector i com a contextualització de l'explicació real que apareix després. Ja dic, si tinguérem en primer lloc coma, és molt més fàcil veure que realment ahir sí que fa falta una coma, però en aquest cas és un poquet més complicat. De fet, jo vos recomano sempre que llegiu les tasques en veu alta. Òbviament l'examen és un poc difícil, però podem fer-ho així, amb una veu baixeta, per comprovar. Més que res perquè quan llegim les tasques i quan llegim en veu alta, tenim tendència a fer pauses de manera molt més recurrent i en aquestes pauses habitualment va una coma. Així, sens dubte, suposa que la majoria, si llegim la frase en veu alta, sí que fem una pausa. De fet, fem la comprovació. Diu, durant molt de temps hi ha hagut una lluita per donar lloc i suport a la salut mental. Així, òbviament, ha d'anar una coma. Seguim avant i veiem que en la següent oració tornen a remarcar-li alguna altra errada, que és inevitable que ens la remarquen, perquè així el que ens marquen que falta és un connector. Veiem que explica que fa temps que la salut mental és un problema cabdal actualment i després comença a explicar que hem de tindre en compte que la salut mental és tan important com la salut física. Així fa falta un connector que inicie l'argumentació. Dona igual quin siga, podeu dir per començar, primerament, en primer lloc o qualsevol altre que vos agrade, però sí que així fa falta un connector. I és que estem molt mal acostumats i acostumades a utilitzar connectors. Jo vos recomano que vos mentalitzeu d'aquesta frase que vos diré a continuació. Sempre que introduïu una idea nova, ha de ser mitjançant un connector i ja després la idea nova. Un connector i una coma darrere del connector, òbviament. Però sí que és molt important no fer aquesta incorrecció perquè, ja dic, sí que ens la remarquen i sí que ens penalitza. Si seguim avant, veiem que ens marquen un errònia perquè aquesta forma no funciona així al valencià. És una forma castellana i no és una forma correcta, ja dic, en valencià. En aquest cas, vos estaré posant per la pantalla com realment s'escriu la forma en valencià i sí que vull fer-vos una recomanació. I és
ja dic, una recomanació que jo faig sempre al meu alumnat, a la gent que prepare, que òbviament tot això en els cursos ho veiem en profunditat, practiquem moltíssim i per tant habitualment són errades que corregim en el curs i que fa que milloreu moltíssim, però sí que, ja dic, hi ha una de les idees que sí que vull compartir-vos, que és la següent. Als exàmens no hem d'anar a jugar, és a dir, jo sempre vos recomano que als exàmens, el dia de la prova, no poseu cap paraula que no sabeu amb certesa si és correcta o incorrecta. Si jo et pregunte, per exemple, a aquesta persona, no? Si jo li preguntara, tu pots assegurar-me, posant la mà en el foc, que errònia en valencià és d'aquesta manera? Alguna vegada l'has vista, l'has buscada i has comprovat que errònia és d'aquesta manera? Si la resposta és que no, no te la jugues. Tria una altra forma, tria una altra expressió que sí que sàpigues amb certesa com s'escriu. Perquè passa el que estem veient així, que és que ens la juguem pensant que sí que ho sabem o que ens sona o que segurament serà d'aquesta manera, però si no ho sabem amb certesa, tenim ahí una penalització molt important perquè el que tenim així és un castellanisme i per tant tenim, ja dic, una penalització molt forta. Seguim endavant i tenim una altra incorrecció en la següent frase i és una incorrecció tan típica que, ja dic, és molt habitual que aparega als exàmens, però a la vegada he de dir-vos que és molt fàcil corregir-la. Mireu, hi ha molt de dubte en el tant amb una T final i el tant sense la T final i el que he de dir-vos, per tal que us recordeu, és que hem d'utilitzar ahí el castellà. El castellà en ocasions ens ajuda a saber què emprar i què no emprar en ocasions. No sempre, ja dic, però sí que en algunes ocasions funciona. Per tant, quan ens ajude i faig un paper favorable per a nosaltres, jo sempre vos recomanaré que recorreu al castellà. En este cas, el tant amb una T en valencià és el que en castellà diem com a tanto. Encara que em sembla un poc difícil, quan tu fas la substitució o la traducció al castellà, pots saber si fa falta un tant o un tant, perquè tant és igual al castellà. Per tant, en esta ocasió no seria tanto importante, ¿no? Sinó que seria tan importante en castellà, per tant en valencià seria sense la T. És el que li remarquen a esta persona que la T sobra. Així que recordeu que podeu fer la comprovació amb el tant i el tanto del castellà. D'acord? Per tant, així, ja dic, el que sobra és la T final perquè és tant amb una N i ja dic, podem utilitzar ahí el castellà per a fer la nostra comprovació. Tornem així cap avall, seguim, tenim un bon tros sense cap incorrecció, de fet tenim així accents ben posats, veieu així per exemple ja d'altra banda i darrere una coma, no? És el que abans ens marcaven que faltava en el durant molt de temps. Per tant, sí que ho sabem, però realment el que ens costa en ocasions és detectar quan és un connector i quan no. Però, ja dic, sempre recordeu que el connector fa la funció de contextualitzar-nos, no? De saber si el que farem a continuació és parlar a favor, en contra o què, no? Què ens trobarem a continuació. Per tant, quan són connectors més coneguts i més estrictes, no? Com per exemple és d'altra banda en aquest cas, és més fàcil veure-ho, però ell durant molt de temps funcionava de la mateixa manera. Ja dic, seguim a baix i trobem la següent frase, tant pública com privatitzada. Parlant de l'escola, no? L'escola pública i no és l'escola privatitzada, sinó que és l'escola privada, d'acord? Privada. Tant l'escola pública com l'escola privatitzada, no, privada, d'acord? Ahí està eixa incorrecció. Si seguim endavant, tenim dues errades que són la mateixa i es tracta del mot famílies. En esta ocasió, el que ens marquen en famílies és que falta un accent. Es tracta d'una paraula esdrúixola, perquè recordem que la I i la E en valencià van separades. Per tant, són famílies. Una esdrúixola s'accentua sempre, tant en valencià com en castellà. Per tant, famílies, ahí tenim ja l'explicació de per què són incorreccions. La següent incorrecció és estant, que aquesta persona la posa amb un accent i és incorrecte al valencià. De fet, aquest accent és molt polèmic sempre perquè costa, no? Costa fer el canvi del castellà al valencià.
Només vos recorde que cal fer un repàs per les normes d'accentuació del valencià per veure que les agudes no s'accentuen quan acaben amb an. Importantíssim, d'acord? Cal fer ahir una reflexió. Seguim i diu, donen l'importància. Què passa en aquesta paraula? Doncs mireu, importància és una paraula que comença per una i àtona. Què significa una i àtona? És una i que no té el colp de veu. No és importància, sinó que és importància. Veieu? Té l'accent ací a la a. Per tant, la i és àtona. Si repassem les normes d'apostrofació de l'article la, com és el que tenim per ací, veurem que ens diu la normativa actual que no podem apostrofar l'article la quan tinguem darrere una paraula que comença o bé per una i o per una u àtones, a banda de moltes altres excepcions, però estem parlant de les normes més bàsiques de totes. Per tant, en aquest cas, la incorrecció és que el terme correcte seria la importància. No podem ahir apostrofar. Passa el mateix, per exemple, amb la il·lusió o amb la universitat, no? Per a que pugueu també veure alguna paraula que comença per una u. Sempre que tinguem l'article la seguit d'una i o una u a inici de paraula que siguen àtones, no podem apostrofar. És una incorrecció. D'acord, seguim endavant, ja estem pràcticament arribant fins al final i tenim ací a tall de cloenda, que és un connector de conclusió, i una coma darrere, que està perfecta, i veiem que ens marquen ací un buit. Per què ens marquen un buit? Doncs mireu, esta és una de les normes que més importància cal atorgar-li quan fem un seu. Perquè sí que ja es tracta de normativa de C1. El que hem vist abans, la majoria eren errades de nivell inferior perquè parlava d'accentuació o parlava d'apostrofació, no? La incorrecció. En aquest cas ja ens trobem amb una paraula o amb una incorrecció, no? D'una paraula que falta perquè hi ha una normativa molt estricta en aquest cas. Mireu, la gramàtica actual ens diu que no pot anar mai en la vida un infinitiu, com és dir, en este cas, a inici d'oració. A tall de cloenda, dir que és catastròfica eixa frase, sinó que el que hem de fer és incloure ací algun suport que ens ajude. Per exemple, podem dir a tall de cloenda, cal dir, i ja funciona, és imprescindible dir, m'agradaria dir, fins i tot si voleu incloure-vos en la redacció, o qualsevol altra forma que funcioni realment com a un enllaç entre el connector i este infinitiu que va darrere de la coma. No pot aparèixer a soles darrere de la coma. I és, ja dic, una de les normes més importants del seu. Aquesta sí que ja és normativa de seu. I estic convençuda que la majoria de vosaltres que esteu escoltant aquesta revisió no sabríeu que existia i per això també en ocasions tenim aquestes errades, no? Jo soc molt insistent amb una reflexió que vos faig sempre i que tracte de fer sempre al meu alumnat, i és la importància de saber realment a quin nivell m'estic enfrontant. Ens han fet creure durant molt de temps que realment el seu és un nivell que podem aprovar amb la gramàtica més bàsica, no? Aquesta de apostrofació, accentuació, guionet i altres molt bàsiques. I realment no. Eixa gramàtica inferior està fantàstica i de fet, òbviament, hem de fer-ho bé perquè en un C1 hem de demostrar que ja tenim assolida la gramàtica del B2, del B1 i totes les anteriors, no? Però sí que és molt important també saber quina gramàtica de C1 he de saber-me. Perquè si jo, per exemple, hagués fet correctament tots els accents que estan incorrectes, o en aquest cas, per exemple, també l'apostrofació de la paraula importància, no? Que no l'hagués feta, no sé jo si hagués sigut suficient per aconseguir l'apte, perquè sí que hi ha altres errades que serien de nivell C1 i que no sabríem que eren incorreccions. Per tant, ja dic, esta del dir, esta de l'infinitiu a principi d'oració és fonamental, és una de les errades principals. D'acord, vinga, seguim endavant, pràcticament ja ho tenim fet i acabat, i diu per ací la següent, conscient. És una paraula que jo sempre tracte als cursos, de fet sempre faig un joc al principi en el qual apareix la paraula conscient o consciència per a saber com s'escriu. I així el que ens passa és que ens falta una S. Davant de la C va una S, és conscient.
D'acord? Quan pronunciem aquesta paraula realment no observem aquesta pronunciació tan estricta, no? Passa el mateix que quan, per exemple, parlem de la paraula augment. En valencià porta una G, però no fem aquesta pronunciació tan forçada, no? De augment, sinó que diem augment i hem de recordar posar-li la G. Així passa el mateix. Conscient porta una S que realment no es nota massa quan la pronunciem ràpidament, però que sí que, òbviament, ha d'aparèixer. I ja per concloure tenim per ací el res, que no porta accent, òbviament, són errades de nerviosisme, d'anar ràpid i de no revisar correctament abans de lliurar la tasca, perquè, òbviament, suposa que pràcticament tot el món sap que els monosíl·labs no s'accentuen mai, excepte si són accents diacrítics, no? Com el del verb ser, no? És, són, que porten accent, però si no, els monosíl·labs no porten accent mai. Per tant, ja dic, això és una errada d'anar ràpid. I així tenim dues errades que realment costa d'entendre-les, però ens les marquen perquè tota la frase és incorrecta. Així, esta persona diu cada vegada més gent siga conscient que tractar la salut mental no és res. Així falta una paraula, suposa que dolent, no? O si fora dolent tindria sentit, però no és res. Pel que avergonyir-se és incorrecte. D'acord? Anem a poc. Haguem pogut dir moltes coses. Així haguem pogut dir no és un fet pel qual avergonyir-nos, per exemple. No és un fet pel qual avergonyir-se. Sí, també tindria una passada, no? Perquè esta avergonyir-se és el reflexiu. Tindria un sentit. Així el que li marquen és que realment tota la frase és incorrecta, perquè pel què no funciona. Perquè el relatiu, sabeu que la forma favorable del relatiu sempre és el qual, la qual o la forma del que accentuada. Per tant, així realment la frase principal que haguem hagut de dir és la salut mental no és res o no és un fet, millor dit, per a no dir res, podríem dir un fet pel qual avergonyir-nos. I hauria sigut fantàstica. Ja dic, si haguem dit aquest relatiu de forma correcta, potser avergonyir-se també hauria estat correcte, però així ens ho marquen perquè tota la frase és incorrecta. Així que molt de compte, perquè sí, en ocasions també tota la construcció d'una frase pot tombar-nos l'examen, no? Ja dic, seria millor dit, no és un fet pel qual avergonyir-nos. Seria la forma més correcta. I ja finalment així, tenim així la paraula barri, que està un poc mal escrita. Realment ens marquem moltes coses, no? Podríem posar la majúscula millor i també funcionaria bé. Com està un poc tatxada, potser el corrector també no ha entès massa bé què és el que passa. Però bàsicament és que és un nom de diari, sí? Per tant, com és un nom de diari, tal com pot ser el Mediterrani, per exemple, ha d'anar en majúscula. En lloc de diari posar la majúscula, que està fantàstica eixa, però òbviament el nom també ha d'anar en majúscula. De fet, periòdic Mediterrani porta P majúscula en periòdic i Mediterrani també porta una M majúscula. Així la incorrecció és eixa minúscula que no és el que hem de posar per ací, sinó que hauríem de posar una majúscula. I ja finalment tenim per ací la data, que òbviament el que ens falta és contextualitzar o bé el lloc de publicació o bé el dia, no? Podem posar dilluns, 15 d'octubre de 2022 o podem posar València, 15 d'octubre de 2022. Ens falta així davant completar la data, que podem fer, ja dic, de dues maneres diferents, però així a soles no ens funciona per a l'examen, d'acord? Així que res, espero que vos hagi servit aquesta reflexió i aquesta explicació de les errades. En altres vídeos seguiré compartint altres tasques per a que no siga molt pesat i qualsevol dubte que tingueu ens el podeu fer arribar. Vos recordo, a més, que tot el que acabo de comentar per ací, als cursos ho treballem moltíssim de fet i sí que intentem sempre que tingueu al vostre abast el major nombre d'eines possibles per tal que feu les tasques el millor possible també. Que vagi molt, molt bé.